Aneu a endinsar-vos? En l'època dels 60 ja aneu a entrar en el que queda de l'Ajuntament. Començarem per les oficines, la sala de plens, la sala d'exposicions i moltes coses més. Aneu amb compte! ¿Qué es lo que esperas tú de esta noche de terror? Pasármelo bien y pasar miedo un poquito, ¿no? Y ya veremos, a ver, la primera vez que venimos. A mí me da la risa. A mí no me dan miedo. Algunas te pone, pero a mí miedo no me dan. ¿Te lo vas a pasar bien? Sí, yo creo que sí. ¿Qué es lo que te esperas hoy de...? Pasar mucho miedo. Pero si tuvieras que explicarle a alguien qué es lo que vas a hacer. Disculpeo, pero bueno, me daría. Que nosaltres organitzem i la veritat és que la màxima quantitat de treball ha sigut durant aquest mes, sobretot aquest cap de setmana, decorar tot aquest espai i transformar-lo completament perquè doni por. I hem realitzat proves de maquillatge, bé, portem creant la història des d'estiu, té el seu treball i el seu esforç. Bé, la veritat és que és un projecte molt xulo, un projecte molt interessant que portem ja anys fent en l'Espai Jove, un projecte que naix d'uns joves que venen ací, en la regidoria de joventut, a fer activitats, que decidissin associar-se, crear una associació que se diu Rialla, i ells mateixa començaven a organitzar activitats. Bé, nosaltres som Rialla, som un grup de joves, que som 5 joves, tenim entre 16 i 18 anys, i això, i en aquest grup nosaltres realitzem activitats i tallers i el que vulguem, quan vulguem. Tenim la nostra seu a l'Espai Jove i la veritat és que des de l'Ajuntament pues, ens donen total llibertat com per a fer qualsevol cosa. Per nosaltres això és el més important. Sí, això és una excusa per a passar una nit terroríficament divertida, però també és l'excusa, i en aquest cas el fonament, i també al cap i a la fi el fons que nosaltres volem buscar per a que els joves se responsabilitzen, s'organitzen, aprenguin valors de treball en equip, de responsabilitat, i que també al cap i a la fi pues, també acaben autogestionant una part de la programació de la regidoria de joventut. El més difícil, organitzar bé a tot el grup, perquè en aquest any són 40 les persones que participen i la veritat és que encara que és la feina més difícil, ells ho han fet molt fàcil. I això, i al final el que estem fent és passar-nos-ho bé, passar-nos-ho de por, exacte. Que la por també està en els ulls del que ho veu, no? En aquest cas m'han dit ja que fa poquet, uns xiquets han vingut ací i vamos, de la porta n'hi han passat. Jo la veritat és que pues, estic ací molt a gust, molt bé, passant-me molt divertit i n'hi ha que dir pues, també que, com veieu, el maquillatge està molt bé, el meu és natural, que també és important dir-ho, no se pensa que m'he maquillat, que això és natural. I bé, bé, la veritat és que estem ací en la Fallera Calavera i això pues, al final pues, també és una manera que els joves ho passen divertit. Eh que sí? Soy belarma, tío Pu. Chiriste, me risti. Julio sopa. ¿Qué quieres, la pum?
tingueu por. Passeu. ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Por aquí! ¡Tener cuidado! Parece que soy el único cuerdo aquí. ¡Rápido! ¡Por ahí! ¡Por el fondo! ¡Al fondo! ¿Aquí qué quieres que hagamos? ¡Entra! ¿Que entremos? ¿Cómo? ¿A qué mierda no venimos? ¿A qué mierda? Buenas noches, Ter. Ah, no, Ter. ¿Qué ven? Esta chica, ¿no? Ay, qué dolor de riñones que me han dado, la carrisa que me dan. Muy bien, muy bien, ¿eh? Muy bien.